El decret de mesures urgents per a l'emergència climàtica i l'impuls a les energies renovables aprovat pel Parlament ha suscitat un gran interès per la instal·lació i l'ús de plaques fotovoltaiques a nivell particular. Josep Abelló, exalcalde de Reus i actual membre de Reus Ciutat Sàvia, entitat que cerca reduir la petjada ecològica a les futures generacions, porta des de finals de l'any passat autoabastint-se amb energia solar. Abelló, que es qualifica un absolut entusiasta i defensor del model d'autoconsum, ha animat a la ciutadania a fer-se seva la dinàmica. El món de la fotovoltaica ha vingut per quedar-se. I a més ocuparà un lloc bastant més atractiu que altres, no? I per tant és des de la ciutadania que ens hem de bellugar buscant les complicitats pròpies des del món local, etc per poder fer possible. El propi ciutadà també ha de tenir consciència de l'impacte ambiental que generen les plaques solars, molt inferior, això sí, a altres formes d'energia més contaminants. Pere Vidal, activista membre de Valls en Transició, ha recomanat que en cas que algú s'animi a fer ús d'energia fotovoltaica, ocupi espais com les terrasses o els balcons del seu immoble, evitant ocupar terra fèrtil. Ocupar terra fèrtil, terra cultivable, terra que es pot donar a altres usos, ficant plaques solars és una manera d'hipotecar territori. Llavors, si tinguéssim tots els terrats plens de plaques, tindria sentit potser ficar-les, però en aquest moment no té cap sentit i és potser el mateix que passava amb els parcs eòlics. Es fiquen als llocs on hi ha més vent, que hi ha més benefici econòmic, però normalment és als llocs on hi ha un impacte ambiental més fort. Al final de l'acte s'ha posat en dubte la idea d'implantar parcs solars en terrenys agrícoles a la demarcació, arran de les propostes que ja estan rebent alguns pagesos per part d'empreses promotores. Unes veus crítiques que contrasten amb l'allau de sol·licituds de propietaris de finques a les Terres de l'Ebre, que veuen aquesta iniciativa com una oportunitat de rebre ingressos garantits a unes terres per les quals en treuen poc rendiment.